el projecte de ciència ciutadana de la Universitat de Barcelona amb el suport de Surfrider Foundation Surfing for Science, en la qual participa Alive, ha estat distingit amb una de les mencions honorífiques del Premi de la Unió Europea de Ciència Ciutadana. Surfing for Science va començar fa més de 3 anys i s'ha dut a terme a diversos punts del litoral català, entre ells Llançà i Roses. Estem molt contents d'haver rebut aquesta menció honorífica al primer Premi de Ciència Ciutadana de la Unió Europea amb el nostre projecte Surfing for Science, que és un projecte que el que busca és intentar entendre una mica millor quin és l'origen d'aquesta contaminació per microplàstics a les zones costaneres dels oceans. És un projecte que està basat en la recollida per part de ciutadans de mostres científiques que són enviades a la universitat, on extraiem els microplàstics, els comptem i els caracteritzem. D'aquesta manera podem saber doncs, una mica d'on provenen. Amb aquests guardons es vol reforçar i donar suport a la ciència ciutadana dins de l'Espai Europeu de Recerca. L'objectiu és reconèixer les propostes més innovadores en l'avenç del coneixement social, cultural, ambiental, educatiu i polític mitjançant l'empoderament de la societat civil. A la costa gironina hem tingut xarxes mostrejant microplàstics a Llançà amb la col·laboració de SK Kayak. Hem tingut xarxes a Roses amb la col·laboració de Gent Roses i la Càtedra d'Oceans i Salut de la UDG. I també tenim una xarxa que està recollint mostres a l'Escala amb la col·laboració de la Fundació Alive i el Club Nàutic L'Escala. Aquestes mostres són obtingudes amb una freqüència de cada 15 dies. Aquest mes de maig s'ha obtingut els primers resultats de les mostres de microplàstic recollides a la costa de l'Escala, que es poden consultar a l'aplicació online. Les mostres analitzades fins ara es van recollir el 25 de febrer, l'11 i 25 de març i el 9 d'abril. Inicialment, la concentració de microplàstics trobada és menor que a altres punts de mostreig.